Va ser una mica tot d'imprevist quan vaig arribar aquí, portava bastant temps sense jugar a cap equip, crec que portava un any i pico parat. I bueno, va ser una gran sorpresa, no? Arribar aquí a l'Inter després de tant temps sense jugar a futbol. Va ser per mi una gran alegria poder firmar aquí i mai m'hauria imaginat portar tant de temps com porto i bueno, a veure si puc durar una mica més, no? Sí, em queden varis. Crec que quan vaig fer 50 també m'ho vas preguntar i et vaig dir aquell partit que va ser a la Massana, que vam guanyar el Sant Julià amb gol de Marc Pujol, que va ser una alegria immensa. Després també quan vam anar a Albània, que va ser el meu primer partit a Europa, que vam guanyar contra l'equip d'Islas Feroe. I l'últim potser contra l'Hibernian i contra l'AEK, que també van ser dos partits especials. L'Hibernian, bueno, els dos, però el d'aquí més perquè vaig poder marcar gol. Sí, he marcat pocs gols. Al ser defensa és més complicat, però sí, aquest és el que potser més important per mi, el contra l'Hibernian aquí a casa, i després potser un altre contra l'Atlètic Escaldes al minut 80 i algo, que va ser el 2-1, i que ens donava una mica d'esperances per poder-los agafar en aquell tram final de Lliga. Del club i de l'equip ha estat un creixement bastant important, no? Quan vaig arribar aquí era una mica tot bastant semi-professional. Me'n recordo que entràvem per algunes tardes, de nit, teníem 45 minuts per entrenar perquè arribava un altre equip, amb el Rodri. I bueno, l'equip, els jugadors que hi havia no eren potser amb tanta qualitat com tenim ara, ni tan professionals, però sí que érem una gran família, hi havia molta qualitat humana i me'n recordo que el primer viatge a Albània amb tots aquells jugadors va ser increïble. Sí, bueno, em va sortir l'oportunitat d'entrenar al futbol base fa 2 temporades, gràcies al Joel, al Ludo una mica, i la veritat que molt content amb els nens, amb l'evolució que els veus temporada darrere temporada, que els veus creixent, veus que milloren molt i això et fa sentir important, et dona alegria, no? Que els nens aprenguin amb tu. I bueno, no sabia aquesta faceta meva d'entrenador dels nens i des que he arribat aquí i m'ha sortit aquesta oportunitat crec que m'està agradant bastant i crec que si m'ho permeteixen m'agradaria seguir amb ells. Sí, des que vaig arribar em va sorprendre molt el país, és molt petit però és molt bonic, hi ha molta seguretat, no tens que preocupar-te de res, és bastant diferent a Espanya i bueno, crec que tot el que arriba aquí, al club i al país, es sent molt còmode i la majoria dels jugadors i companys que he tingut a tots els ha agradat.